què se suposa que hem de dir quan ens toqui? Que ens ha pillat el calentón i ens hem descuidat el condó. No, ni hablar. Que després ens tenen una hora fotent-nos la xerrada, que aquesta me la sé. Bueno, doncs que se'ns ha trencat, vull dir, no és important això ara. I què hem de fer perquè se'ls trenqui? Pel tamany, No s'ho creuran. podríem estar fent alguna postura rara, com la carretilla, per exemple. Ai, Edu, vols deixar de comportar-te com si tinguessis 10 anys, tio? Nois, la doctora us atendrà en 10 minuts. Qui és, l'Aina? No entenc per què estem nosaltres aquí en comptes d'ella. Jo, perquè li fa vergonya qual cop t'ho he dit. No et fot, ja a mi. Bueno, però és que ja ha vingut 2 vegades, ella. 2? Molt bé, l'Aineta, no? Serà cabron, tio. Qui, jo? No, el teu amiguet Max. Què ha fet? Voldràs dir que no ha fet. No, que el col·leguilla es veu que no li agrada fer un condó perquè diu que no sent res, que quina jeta, macho. No sé, no m'ha dit res. Com que parleu de tantes coses que no sigui de jugar a la Play o sortir de festa. Has dit que l'Aina ja ha vingut 2 cops, no? Sí, per? Perquè acabo de trobar un blog que diu que si et prens 3 cops la pastilla després et pots quedar estèril. Què? Tio, segur que és trola. No sé, sembla seriosa. Seriosa internet. Relax, Edu. Vale, jo només aviso. Tia, tranquil·la. Tranquil·la. Quan entrem amb la doctora li pregunto tot el que hagi de preguntar i t'ho dic a tu, vale? Però no ploris, tia. No ploris. El teu amiga a casa, és que s'han de tenir abús. Relax, Edu. Vale, però no ploris, sisplau, fes el possible per calmar-te. I el teu amic està tranquil·lament a casa mentre la seva nòvia està patint, que macho. Ey, ¿qué pasa? Joder, ¿qué es todo ese ruido? ¿Cómo que aún estás de fiesta, cabrón? Que me da igual que el after esté lleno de tías. Pero tú no estabas en casa. Me lo ha dicho la Aina. Bueno, a la Aina se lo ha dicho la Paula. Pero... Que al Max, que encara està de festa. De festa? No. ¿Qué? ¿Que por qué digo que estás en casa? No sé, porque es lo que le has dicho tú a la Aina, quizás. Mira, si parezco cabreado es porque estoy cabreado, porque mientras tú estás de fiesta, ¿sabes dónde estoy yo? ¿Eh? Yo estoy en el CAP. Sí, con la Paula. Pues sí. Sí. Es que es por eso. Y siento haberte chillado. Es que ya debes imaginar lo nervioso que estoy. Sí, es que se nos ha roto. Bueno, lo normal. Al igual, ¿a ti también te ha pasado? Es que estamos haciendo una postura rara. ¿Sabes qué es la carretilla? Bueno, te tengo que dejar. Ya te contaré. Pero, por favor, no se lo digas a nadie. ¿Cómo que estás con el altavoz? Tío. Adeu. En sèrio, la carretilla? Tenía que improvisar para salvarle el culo a l'Aina. No, és que demà serem el puto xismorreo de l'Insti, tio. Sí, guai. Quina merda. Nois, ja podeu passar a consulta. És veritat que si et prens la pastilla 3 cops et quedes estèril? No. No perquè et prenguis la postcoital 3 vegades et quedaràs estèril. Mira, aquí tens... Vale. Moltes gràcies, Ei, un moment. La xarra, ja t'ho he dit. És que la pastilla te l'hauries de prendre aquí. Em cago en la puta gana. Sex education should be made as simple as A.
Entre les emocions que podem sentir en relació a la sexualitat, una de les que pot aparèixer és la por. Ens pot fer por un embaràs, una infecció, fer-nos proves, medicar-nos, explicar-li a la nostra família el que ens passa i veure com reacciona. Tot això és normal, però tenim una molt bona notícia. Això que ens pot fer por pot controlar-se. Una infecció de transmissió sexual o un embaràs no cau així del cel, perquè sí, té a veure en com tenim les nostres relacions. Atenció, res a veure amb el número de relacions, sinó en com són aquestes relacions. La cosa va de si hem utilitzat o no mesures de prevenció. Això és el que anomenem autocura. Tenir cura del teu cos i de la teva salut sexual i reproductiva. La millor persona per tenir aquesta cura ets tu mateix, això està clar. Ara bé, també està guai tenir en compte la salut de la persona amb qui estem i corresponsabilitzar-nos. No importa si és una relació de parella o un rotllo d'una nit. En qualsevol cas, a part de compartir plaer, mola també parlar de com protegir-nos i cuidar-nos. El que passa és que no trobem massa referències xules que ens animin a utilitzar el condó i altres formes de prevenció. O no es presenten o s'ensenyen com si fossin el gran tallarrotllos. I jo penso, més tallarà el rotllo menjar-se el tarro per si tens una ITS o anar així a la desesperada a buscar la pastilla l'endemà. La prevenció no talla el rotllo. De fet, en molts casos afavoreix el plaer, perquè ens permet viure més tranquil·lament les pràctiques que fem i centrar-nos en sentir i passar-nos-ho bé. A més, la utilització de mètodes de prevenció pot ser molt excitant si ho introduïm com un joc. El com ja és cosa vostra. Hi ha molts llocs a Barcelona on us poden informar i donar-vos aquests mètodes gratis. A la majoria d'ONGs que treballen en l'àmbit de la sexualitat i en algunes entitats juvenils en podeu trobar. Parlant de sexualitat, normalment quin és el discurs que més us arriba? Precaució. El taller d'avui sí que va una mica en aquesta línia. I he portat diferents mètodes anticonceptius, mètodes de prevenció en les nostres relacions sexuals. Vosaltres sabeu moltes coses, viveix en este mundo, os han lanzado este discurso de la prevenció i del hem d'anar en compte. Per tant, segur que teniu com molts coneixements. Es tracta de que els poseu en comú, en grups, i després veiem. ¿No quedaste embarazada? Sí, para prevenir el SIDA. Malaltia de transmissió sexual, no? Jo crec que això t'ho poses tot pel dintre, fas així, i... No sé, és un... No sé si és un mateix. El que em van explicar era que el condó femení te l'has de posar com 2 o 3 hores abans de fer-ho, en canvi el masculí te'l poses i ja està. Sí, aquest és com molt finet. I s'enganxa moltíssim, aquest. Sí, com t'ho poses? Potser hi havia algunes coses que s'introdueixen dins de la noia que no coneixia. Aquest taller s'hauria de fer a tots els instituts de tot el món perquè sapiguessin què són els anticonceptius. Als grans també els costa parlar d'aquest tema i llavors ens fan que nosaltres també ja ens provoqui com una mica de, bueno, tampoc vull treure el tema jo, saps? I llavors ens quedem amb molts dubtes o tens moltes inseguretats. Què teníeu? Bé, Això, que al final hem dit que era un condó de noia, però no és segur, saps? No ho sabem. però tampoc tenim molt clar. Molt bé, i avantatges i inconvenients? Bueno, evita parcialment el risc d'embaràs i evita la transmissió de malalties sexuals. Llavors hi ha diferents gustos i grups. Sí. No No sé, és el que posa aquí. No sé, aquí posa que proveiem de Coca-Cola. Vainilla, Coca-Cola. Ara ho entendré. Com un quadrat de làtex. M'ha sorprès perquè en el primer moment ho hem vist i hem dit no sabem què cony és això, no? I jo no ho havia vist mai, la veritat. Això és un quadre de làtex i s'utilitza... M'ho posaré així, a veure com ho veieu, si intuïm alguna cosa. A la boca. A la boca? Sí,
És per fer una barrera, si es vol fer un cunilingus, val? Si es vol fer el sexe oral amb una vulva, és una barrera per protegir-nos d'infeccions de transmissió sexual. I posava el tema de l'anus també, perquè evidentment pot ser una barrera entre la boca i l'anus. Però és només per als òrgans de la dona? En el cas de que volguessis posar una barrera entre la boca i un penis, està el condó. O sigui, no el veiem massa perquè no el trobem així com en els súpers, ni... Vull dir, bàsicament els trobem en sex shops. Li donen aquest caràcter com si fos una joguina, però no ho és. Si no en tenim, el que també podem fer és agafar el film transparent, no el paper de plata, el film transparent, sí? Agafes un tall, sí? I el col·loques. I si tens un condó, el que pots fer és com tallar el preservatiu i llavors obrir-lo. Això és el mètode de les pastilles, són pastilles diàries, perquè bueno, hem intuït perquè hi poso els dies de la setmana. Que si te les prens cada dia evites el risc d'embaràs i d'aquesta manera no cal utilitzar preservatiu. I els desavantatges doncs, que porta moltes hormones i que pot ser a la llarga perjudicial per la salut. Clar, és medicació, o sigui, són hormones. El parche té hormones, les pastilles, el parche i l'anell vaginal és exactament el mateix. Són hormones que el que actuen és justament amb el que no ovules, val? Pastilles cada dia, doncs mira, jo me la prenc cada dia i ja està. Ui, no, que la pastilla se m'oblida cada dia, que a vegades no sé en quina hora me l'he pres, és un lío, no puedo. Parche, cada setmana. Hi ha 3 parches, em col·loco un parche aquí, una setmana, me'l retiro, següent setmana me'l poso a un altre lloc, tipus aquí, val? Me'l retiro, tercera setmana, me'l poso aquí, me'l retiro i ve la regla. Si et dutxes? Si et dutxes no passa res. I està l'anell, que l'anell és cada mes. A la tercera setmana, introducció de dits i te'l retires. Regla i després el tornaríem a col·locar un altre. O sigui que és veritat que hi ha molts mètodes hormonals per les dones només i que potser no cal que totes les hormones se les fotin elles, no? Vull dir, tampoc és just. Condó per la vagina. Protegeix bastant les malalties sexuals, és anticonceptiu. El preservatiu per la vagina doncs, té una forma de vagina. Ho pots introduir o bé amb els dits o amb un penis, d'acord? Amb una penetració o amb una joguina, d'acord? I s'introdueix fins aquí. I això quedaria així. I això queda per fora? Queda per fora. Te'l pots col·locar en el moment o, si vols, te'l pots col·locar hores abans, val? Un dels mètodes que m'ha semblat molt interessant i que no coneixia ha sigut aquell mètode del palet que et posa el ginecòleg i fa com una cosa així. Sí. El DIU o l'esterilitzador dura 5 anys i llavors evita l'embaràs durant aquests 5 anys. Es pot treure quan vulguis, que això no n'estem segurs, però com que hi ha uns filets hem suposat que era com un tàmpax. I de desavantatges, que es pot moure i llavors et pots quedar embarassada. El DIU l'ha de col·locar un ginecòleg o una ginecòloga. I aniria... Aquí, no? Sí, perfecte. Així... Els filets es tallen. Queda només una miqueta de fil perquè en el cas de que s'hagi de retirar o quan ja s'hagi de retirar després dels anys, doncs el ginecòleg o la ginecòloga té un lloc on estirar. I pots estar, doncs, que són 5 anys o així sense haver d'utilitzar cap mètode més perquè aquest ja t'evita que puguis tenir fills. El preservatiu, no? Se'l posa l'home, no?, en el penis i serveix per prevenir les malalties de transmissió sexual, per no quedar-se embarassada. I com a negatiu, que es pot trencar encara que té una efectivitat del 99%, no? Diuen, o alguna cosa així. Muy bien! Que guai! En quin moment fem la col·locació del preservatiu? Al principi de tot. Al principi de tot. I com ha d'estar el penis? A veure... Si tu no et poses el condó ja primerament, és com un indici que vols tenir un fill. Què és el primer que hem de mirar quan tenim un preservatiu a la mà? Si està bé, si no està caducat, molt bé. I després mirar si està en bon estat. Si un preservatiu no està en bon estat, té un color així raruno, ha estat com més enganxat, val? En aquell moment en el que estàs molt a tope, però de cop fas un moment i mires, no? Com l'obrim amb les mans, això d'obrir-lo amb les rens així, doncs no. Si això ens passa, no passa res, continuem parlant amb la persona, que guai, tal, no. Jo utilitzaria el preservatiu de noi, el condó, perquè és més fàcil, jo crec. Vale, vinga, ja el tindríem, vinga. Dios.
Tan, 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 tan. Hi ha risc que es trenqui? Sí, aire. Sí, no apretat. No apretat, què no apretat? Abans de col·locar-lo n'he tret l'aire. Primer de tot, això de manipular el preservatiu amb els dits i tot això, se'ns podria trencar o el podem fer una mica malbé. Per tant, és molt millor fer una bufadeta i veure el que passava, el que moltes vegades passa és que dius «Esto está del derecho o del revés?» Com ho puc saber? Doncs perquè tota la part que està més enrotllada, d'acord, queda com per fora, queda com un barret. S'ha d'apretar, el preservatiu s'ha d'agafar per aquí. Què passa? Que moltes vegades nosaltres l'agafem per aquí, l'intentem baixar i se'ns baixa una mica els dits i deixem poc espai. Sempre s'ha de deixar espai a la part de la punta. Per què deixem espai? El semen. Perquè si hi ha una ejaculació ha d'haver-hi espai perquè el semen estigui. I per què apretem? Perquè no hi hagi aire. Perquè si hi ha aire i hi ha una ejaculació, el preservatiu es pot trencar. Baixem, fem una volta. I en comptes d'agafar-lo amb aquests dos dits, en posem un altre més. I així deixem una mica més d'espai. Ens quedem aquí i aguantem, no anem baixant els dits a mesura que anem baixant el preservatiu. No, aguantem aquí i amb l'altra mà el col·loquem fins al final. Aquí ja tindríem que hi ha espai, d'acord? Ha sigut perfecte. Pensava que només hi havia el preservatiu femení i el preservatiu masculí. Tot l'altre ha sigut com, uau. Jo he pres moltes coses, amb allò dels amb aquests mètodes, o sigui... No ens han ensenyat i això trobo que no hauria de ser un tema tabú i ho és. La píldora és l'anticonceptiu d'emergència. De la pastilla es diuen moltes coses, o sigui, és un mètode d'emergència, no és un mètode anticonceptiu. Un mètode d'emergència l'agafem quan o no hem pres mètodes anticonceptius abans o la mesura que hem pres ha fallat. Quan parlem de sexe, també hem de parlar de les coses que no molen tant, però que hem de tenir en compte. Com, per exemple, la possibilitat d'agafar o passar una infecció de transmissió sexual, o també li podem dir ITS. I com es transmeten? A través de líquids transmissors, com són el semen, el flux vaginal o la sang, i una porta d'entrada a l'organisme, com pot ser la vagina, l'anus o la boca. Hi ha pràctiques de més risc que d'altres si no utilitzem protecció. La penetració anal tindria més risc, després penetració vaginal i després sexe oral. Si parlem de risc, la persona que rep la penetració en tindria més i en el sexe oral la persona que el fa. Però també dependrà d'altres factors, com per exemple si hi ha alguna ferida per on puguin entrar virus o bacteris. I si us pregunto quines infeccions de transmissió sexual coneixeu, la primera que segurament ve al cap és VIH-Sida. Però n'hi ha d'altres que potser no en sonen tant, però que estan ben presents, com són la sífilis, la clamídia, la gonorrea... Algunes ITS presenten símptomes i, per tant, les podem tractar de seguida. Cal anar al metge, per exemple, si ens piquen els genitals, si fan olor, si ens fan mal al pixar, si notem canvis en les secrecions de semen i flux o si apareixen lesions o berrugues. Però algunes ITS no presenten símptomes ni es veuen externament. Per tant, les podem tenir sense adonar-nos-en i això complica les coses, perquè no les podem tractar. I com puc saber si tinc una ITS? Tinc per vosaltres bones notícies. 1. Tu saps com tens relacions sexuals. Per tant, saps perfectament si en les teves pràctiques assumeixes riscos o no. 2. Que ens estem menjant el tarro, que no sempre utilitzem protecció. Fes-te les proves. Podem saber quan vulguem si tenim una ITS, no cal sotmetre's a 1000 proves diagnòstiques. Amb una mica de sang o de pipi en tenim prou a la majoria dels casos. I per saber-ho és tan fàcil com anar al vostre cap o al CEJAS i demanar les proves. Són gratis! 3. La majoria d'ITS, si les diagnostiquem a temps, es poden tractar fàcilment i moltes es poden curar. Altres ITS són cròniques, com el VIH, però les persones que les tenen, amb medicació, poden tenir una bona qualitat de vida. Per últim, concentreu-vos. Això que us dic, no ho podeu oblidar. Disposem d'eines científicament demostrades i dissenyades per les ments més brillants del planeta per reduir riscos i no contraure ITS. No parlem de la castedat. Aquesta que la practiqui qui vulgui. Parlo d'això. Fàcil, no? A Oh My Goig col·laborem amb youtubers de primera.
¿Ya has visto el vídeo que nos ha dedicado la Yaiza Red Lights? Tota una experta en sexe. Y hace cuestión de un mes descubrí un programa de televisión que se llama Oh My God, que habla sobre sexualidad y te juro que estoy flipando. Subscriu-te als nostres canals i no et perdis cap dels vídeos. Tio, tia, feeling. Tot sembla que va guai, i la cosa va pujant de to, i puja, i puja, i... Ja està. Posem el condó? Millor sense, no? Sentirem més. Tu tranqui, que jo controlo. Oh my God! Què vol dir que sentirem més? Serà que ell sentirà més. El gland és molt sensible, però la vagina sensible, doncs no. Així que parlem en propietat. També afegir que sí, que els genitals són zones sensibles, però que sentim per tot el cos. I el condó recobreix una part petita d'aquest cos. I a més, és finíssim! Finíssim! En definitiva, sentir o no, no depèn del condó. No ens enganyem. Què vol dir que jo controlo? Quina és la seva alternativa al condó? La marxa enrere? Retirar el penis de la vagina abans de l'ejaculació? I això per què? Serveix d'alguna cosa? Rotundament, no. Primer de tot, la sortida del semen no es pot controlar al 100%. I segon, abans de l'ejaculació apareix un altre líquid que no avisa al sortir. És el líquid preseminal. La seva funció és netejar el conducte per on sortirà el semen. Aquest líquid no pot transmetre cap ITS, però sí que conté espermatozous i, per tant, hi ha risc d'embaràs. I una altra cosa, si la funció del tio és controlar, què fa la noia? Estarà connectada amb el seu desig? O estarà pendent de que el tio realment controli? Estarà a punt d'ejacular? Ui, sí, que reacciona-t'hi, sisplau. No entenc la lògica de que un hagi d'estar controlant i l'altre confiant en que ho faci. Potser val la pena utilitzar el condó i deixar-nos estar històries, no? Conclusió de tot plegat. La marxa enrere no ens permet estar connectats al 100% amb el nostre cos i deixar-nos sentir. I sobretot recordem, la marxa enrere no ens protegeix de les ITS i no és un mètode anticonceptiu. Next! Estic aquí un altre cop per respondre les vostres preguntes, les que arriben així, les vostres consultes. M'han dit que el papiloma és una infecció de transmissió sexual que provoca càncer. Com es pilla? Si estàs vacunada ja està, no? A veure, anem a veure. El virus del papiloma home, sí, és una ITS i n'hi ha de molts tipus. Un d'aquests tipus, concretament el virus del papiloma home 16 i 18, són d'alt risc i els causants del 70% de casos de càncer d'úter. La vacuna de la que em parles et protegeix d'aquest tipus en el 70%, però no del 30% restant, ni ens protegeix d'altres tipus de papiloma de baix risc, com per exemple el que provoca les berrugues en els genitals. Parlar del virus del papiloma humà és complicat perquè no fa tant que s'investiguen els tipus de virus, ni la forma de prevenir-lo, ni com evoluciona... Fins al moment el que podem dir és que la millor forma de prevenir és utilitzant el condó i fent les revisions ginecològiques quan toca. Tot i així, si tens preguntes més concretes, pots trucar al CEJAS i en parlem, perquè la informació que pots trobar a les xarxes de vegades pot confondre molt. Quan em poso un preservatiu se'n baixa. Què puc fer? Pot passar que el preservatiu ens faci sentir estranys i no acabem de sentir-nos còmodes al principi. Si això passa i ens posem nerviosos, podem perdre l'excitació i llavors perdre l'erecció. El que és important és com no capficar-se massa en això, d'acord? Perquè si comences a pensar, hòstia, se m'ha baixat, doncs serà molt complicat que tornis a excitar-te. També pot passar que el preservatiu que utilitzes t'estrenyi una mica. Tampoc no és que hi hagi molta diferència entre talles, no ens flipem. Però pot passar que amb una marca o amb una talla determinada ens sentim més còmodes que amb d'altres. Com diu un amic meu, tot i tenir el mateix número de sabates, no amb totes les sabates del mateix número ens sentim còmodes. Així que cal buscar aquella amb la que caminem més a gust.
Vinga, una altra. Diu, fa com un mes i pico que vaig follar sense condó. Puc tenir la sida? Val. Si vas follar sense condó, podria ser que haguessis estat en contacte amb el virus que pot provocar la malaltia de la sida en cas de no rebre tractament. I també podria ser que estigués en contacte amb altres infeccions de transmissió sexual. Per tant, jo et diria que hauries de demanar hora al CAP o al Centre Jove Anticoncepció perquè et fessin les proves de les infeccions de transmissió sexual. Perquè la prova del VIH sigui fiable, hauries d'esperar-te 3 mesos des de la pràctica sexual sense condó. L'explicació és que ha d'haver-hi un mínim d'anticossos en el teu cos que la prova pugui detectar. Aquest temps se li anomena el període finestra. Si ens féssim la prova abans d'aquests 3 mesos, doncs podria sortir un fals negatiu i no serviria de res la prova que ens hem fet. Resumint, quan parlem d'ITS i concretament del VIH, solem espantar-nos molt i és normal. Així que el millor és anar-se a fer les proves. Si t'és difícil anar-hi sol o sola, doncs demana que algú t'acompanyi. Vinga, la última. Diu, sempre que ens parlen de sexe, ens parlen de condons. Jo sóc lesbiana. Què haig de fer per no tenir cap infecció? En primer lloc, assenyalar que quan es parla de sexe, sovint es fa pensant que tothom és heterosexual i que en les relacions sexuals hi ha, com a mínim, un penis. És això de la mirada hetero-i-coitocentrada, saps? Les lesbianes també fan sexe i han de saber com cuidar la seva salut sexual, així que som-hi. Per a pràctiques com el cunilingus, del sexe oral, la forma de protegir-nos és posant una barrera entre la boca i la vulva, com per exemple amb el quadre de làtex. Es diu Dental Dam i el podeu trobar en botigues d'articles sexuals. Però també pot servir utilitzar un condó tallat per la meitat. Si fem pràctiques de penetració amb joguines com per exemple dildos o vibradors, és important tenir un preservatiu per cadascuna i també si alternem penetració vaginal i penetració anal. Amb d'altres joguines, millor que cadascuna tingui la seva o si volem intercanviar-les, doncs rentar-les abans. En cas de penetració amb dits o mà, cal utilitzar guants o dits de làtex i aquests els podeu trobar fàcilment en farmàcies. Espero haver-vos ajudat. Tens alguna pregunta sobre sexualitat per fer-nos? Contacta amb nosaltres a través de les xarxes socials d'Oh My Goig o del telèfon, mail o WhatsApp del Centre Jove d'Anticoncepció i Sexualitat.